per veure una mica com ha anat evolucionant aquests elements de forma i contingut al llarg de la història, fem un ràpid repàs d'alguns dels elements més significatius. Comencem pel cànon prehistòric. S'ha dit molt que la pintura prehistòrica doncs és per la màgia de la cacera i per tenir més sort a l'hora de sortir de la cova i anar a caçar. Bé, s'han dit moltes d'aquestes teories, totes estan avui dia obsoletes. Bàsicament la idea és que el que menjaven no és el que està representat i per tant no té a veure amb la cacera. Això és una teoria del 1903 i per tant ha plogut molt des de llavors, però sí que ens interessa veure algun de les qüestions que plantegen del per què aquestes formes són art i com les hem de llegir i d'entendre. Sobre aquestes figuretes, aquesta Venus, són molt petites, són pràcticament 11 centímetres d'altura, s'ha parlat de fertilitat, s'ha parlat d'esteatopígia, és a dir, aquesta mena de acumulació de greix en les natges, en els pits, etc., per èpoques de manca de recursos i tal. S'ha parlat de mare protectora. Bé, el que sí que està clar és que és una figura en la que els elements individualitzats no existeixen, la cara pràcticament no està gens tractada, i el que sí que està molt tractat són els òrgans sexuals primaris i secundaris, els pits, les natges, el sexe, la vulva, etc. I per tant, el problema que tenim és que encara no tenim clara la possible interpretació, dona una mica la sensació que pot ser un dels elements de ser conscients del sexe de l'ésser humà i per tant, per una banda, podria ser un element de control de la reproducció i per l'altra, simplement podria ser d'algun tipus de ritual que més o menys desconeixem. Aquesta seria una imatge d'una figura d'una dona actual del Kalahari, on veiem aquest tipus d'elements, diríem, de l'esteatopígia, aquestes natges, etc., aquí no li veiem els pits, però tota la part, diríem, on s'acumula el greix per les èpoques de manca de recursos. Bé, pel que fa a Egipte, aquí ja sí tenim molt més informació i fixeu-vos-hi que el cànon egipci, que pràcticament no ha variat en 3.000 anys perquè fa ni a la pintura ni a l'escultura, està basada en una geometrització total de la figura humana. L'altura del cos són 19 o 21 vegades el dit del cor, del front a la base del coll són 2 quadrats, etc. Per tant, una figura asseguda ocupava 15 quadrats. Per què d'aquesta manera de fer, aquesta manera d'expressar? Bé, perquè durant 3.000 anys pràcticament Egipte, excepte la invasió dels Hicses, no ha tingut pràcticament cap canvi, no hi ha hagut cap, i el cas també, evidentment, de Kenaton, però hi ha hagut una estructura agrària, per tant, tradicional, per tant, immutable, i a nivell polític també hi ha hagut aquesta mena d'element de no canvi, de no evolució. Per tant, probablement el cànon egipci deriva d'una estructura agrària, el Nil amb les seves crescudes desfeia els camps i cada vegada s'havia de tornar a mesurar els camps i els seus propietaris, i per tant probablement aquesta geometrització en art el que fa és reflectir aquesta mena de component geomètric de l'agricultura. En canvi, el cànon grec és diferent, sobretot a l'època clàssica. Fixeu-vos-hi amb aquest Policlet, el Dorífor de Policlet, en el que hi ha algun element que recorda el món egipci, com aquesta mena de quadriculació, de geometrització, però és un cos ja que té un cert moviment. Fixeu-vos-hi com la seva cama esquerra està doblegada, la força la té amb la cama dreta, que puja en vertical cap al cos. El cos està una mica girat, com si volgués fer una petita S. El cap està cap a la nostra esquerra, en canvi el pit està de front, les cames estan una mica girades, hi ha un cert moviment, però malgrat això hi ha una estructura idealitzada, la dimensió dels cabells a les celles és la mateixa que de les celles a la punta del nas, la mateixa que de la punta del nas a la barbeta. Hi ha tota una sèrie, per tant, també d'elements en el centre del cos, doncs aquí a l'altura més o menys del melic, etc.
Per què d'aquest tipus de cànon? Bé, perquè té molt a veure també amb aquesta filosofia entesa com a lluita per aconseguir crear un nou model de societat entre diverses classes socials. La pregunta és com d'una diversitat en pot sortir una unitat, com de moltes opinions diferents en pot sortir una de comuna. Per tant, aquesta dialèctica a la recerca de l'equilibri sociopolític és el que es reflecteix amb l'escultura clàssica. Per tant, estem davant també d'un cos públic, un cos percebut com a espectacle, un cos ideal, igual que havíem vist abans amb el temple d'Atenea Nike, amb aquella voluta del costat. Està percebist. Per tant, i això reflectiria les idees de Pitàgores i de Plató, bàsicament la idea del cos ideal, la idea de que la realitat no és més que un reflex del món de les idees, i aquí ens estem apropant més o menys al món d'aquestes idees. En canvi, el món romànic, radicalment diferent. Tenim una estructura feudal, per tant hi ha un domini per part d'uns senyors, d'uns monarques, tenim unes relacions feudo-vassallàtiques, i per tant la manera de presentar les figures, doncs, aquí ho veieu, tenen una característica també de geometrització. La part de l'altar seria el centre d'aquestes circunferències concèntriques, on en aquest cas el Crist en Majestat de Sant Climent de Taüll estan distribuïdes les diferents imatges. En el mig, el Crist en Majestat amb el llibre de Soc la llum del món, a banda i banda l'alfa i l'omega, principi i fi, la mà aixecada, no sabem massa bé si beneint, castigant, però que en el fons és una mena de figura èpica grandiloquent que, si la imaginem amb un altar, amb uns ciris, amb aquella llum tremolosa que fan, doncs seria un personatge que més aviat infundiria por o respecte que no pas, és a dir, seria més jutge que no pas pare. Al costat, aquests àngels amb una aureola blanca que també ens porten a la contemplació de la cara de Crist, i a la base estarien els quatre evangelistes representats amb les seves figures, diríem, animalístiques. Crist està assegut en aquesta mena de tron i descansa els peus sobre més o menys la terra o l'univers, i per tant seria aquesta idea de l'individu no pot fer res, hem vingut a aquest món a patir, tindrem el més enllà el 100 per 1, per tant, si Déu t'ha volgut fer pobre, no intentis fer-te ric, perquè això aniria contra la voluntat de Déu. Per tant, tranquil, sigues pobre, perquè en el més enllà rebràs el 100 per 1. Són obres que, per tant, el que intenten és, amb aquestes estructures tan rígides, tan geomètriques, en aquest cas triangular, per donar més sensació de solidesa a la figura, doncs intenten recrear aquesta imatge de que l'home és un homo viator, fem camí, en aquest cas l'Església, des del nàrtex fins a l'altar, seria aquest camí terrenal, per això és rectangular, i anem cap a aquesta volta, aquest absis semicircular, representant més o menys el més enllà. Recordeu que en aquesta època la filosofia que predomina és el neopitagorisme, i per tant el simbolisme numèric i el simbolisme geomètric és evident. Aquí teniu la típica cara, pràcticament bidimensional, de pocs amics, amb una sèrie d'elements com són aquestes rodonetes a la galta per donar una certa sensació de profunditat. Bé, tota una inspiració del món bizantí, però bàsicament una figura que en el fons és el substitut mental del senyor feudal. L'obediència que li devem a Crist, l'obediència que devem a l'Evangeli, no és més que una acceptació del poder feudal. I per tant l'artista el que ha de fer és parlar d'aquests temes a un tipus de gent que entengui precisament que el que ha de fer és obeir, que és per això pel que ha nascut. En canvi, fixem-nos en aquesta, com es passa del romànic al gòtic. En el romànic, la figura de l'esquerra, la majestat Batlló, rígid, vestit de dalt a baix amb aquesta túnica, els braços també rígids, el cap pràcticament una mica només recolzat, no hi ha aquí pràcticament patiment, són quatre claus, les cames, els peus estarien separats, dos pels peus, dos per les mans, i en canvi fixeu-vos en aquest Crist gòtic, ja és un Crist humà, és una persona que ha mort,
Els braços estan caiguts, la cara està caiguda amb expressió d'haver mort pràcticament d'ofec, les costelles, etc. El de l'esquerra és un senyor feudal, és una majestat que recorda qui té el poder. El de la dreta, precisament perquè ja hi ha una nova classe social, la burgesia incipient, el capital, diríem, bàsicament mercantil, ja necessiten un altre tipus de plantejament. El de l'esquerra és un Crist jutge, el de la dreta és un Crist pare. Per tant, el de la dreta, en certa manera, dona lloc a una pietat, dona lloc a una oració. El de l'esquerra, més aviat, dona lloc a una por.